Aquest diumenge 10 de juny, la plaça del Casal de Cultura de Vall d'Oreig s'ha omplert amb una mostra de les diferents idees que ofereix l'EMED. Els tallers han estat acompanyats per l'espectacle infantil Mil colors i pots posar. La cobla Salvatana ha posat punt i final amb una ballada de sardanes que també ha comptat amb els alumnes del taller de sardanes.